Una nova actuació urbanística permetrà millorar l'accessibilitat a alguns blocs de Can Boada del Pi. És un dels projectes del programa Terrassa Barris en Marxa, que contempla treballs a tot el territori per dignificar l'espai públic i els equipaments municipals. L'Ajuntament ha redactat un projecte per millorar les voreres dels números 4, 6 i 8 de l'avinguda de Can Boada del Pi. Tot just aquesta setmana s'han iniciat els treballs que contemplen col·locar un nou paviment de llambordins i modificar les escales d'accés als blocs de pisos. El projecte s'ha adjudicat a l'empresa Tempo Facility Services per un import de prop de 69.500 euros. El termini d'execució és de 3 mesos. Les persones residents que accedeixen tant des del camí de Can Boada com des de la Ronda de Ponent es troben actualment amb entrades estretes, escales i rampes que no s'ajusten a la normativa actual. El nou projecte contempla millorar tots aquests accessos per fer-los més funcionals i també s'aprofita l'actuació per posar al dia la zona dels parterres i substituir els actuals esglaons de formigó per uns altres amb un acabat acolorit.